Avui estem en el mercadet de Benicalap i el primer que volia dir és que nosaltres valorem molt positivament l'impuls que ha donat el govern d'Espanya a les infraestructures principals que generen riquesa i creació d'ocupació en València. En aquest sentit, cal dir que és molt important, des de luego, l'arribada de l'AVE, el fet de que entre este any i el que ve en el port de València s'invertiran més de 200 milions d'euros i nosaltres pensem també que és molt important en aquest sentit la col·laboració entre institucions. Nosaltres no creguem en la crispació i en l'enfrontament entre institucions.